Els Jack venen de la Gavarra, de les muntanyes de Fitor, i el meu besavi d'aquesta branca fou masovera a Caborca, un mas remot i solitari, entre zel i bosc. És una família forta, i la seua gent ha fet molts anys. La generació de la molla iaia es compongué de 7 mainades, un noi i 6 noies. El noi fou desertor, passà a França, a Reims, s'hi casà i tingué un fill, Gastó, que es feu matar a Verdun, lluitant per França. El fet sembla un misteri, però potser no ho és tant. De les noies, 2 es casaren a Savardissa, o siga, a Calonge, 2 a Palamós i 2 a Palafrugell. Algunes d'aquestes famílies emigraren més tard a França. Actualment, 2 cosins germans de la meva mare són anarquistes d'acció, considerats molt perillosos per la policia. Es passen la vida entrant i sortint de la presó, saltant d'una amagatall a l'altra. Tan aviat són ací com a l'altra banda de l'Albera. El fet no és excepcional en les famílies del país. Les branques riques, o tan sols benestants, solen ésser catòliques i convencionals. Les pobres, anarquistes i estripades. A més riquesa d'un cantó sol correspondre més inconformisme de l'altra banca. Dels avis, només he conegut la Marieta. L'avi Josep Pla morí jove, tocat per un llamp mentre contemplava, des d'una finestra del mas, una tempesta. L'avi Pere Casadevall ja era mort quan jo vaig venir al món. L'àvia materna, Gràcia Llach i Serra, segons un daguerrotip que se'n conserva a casa, fou una persona de molta suavitat, amb una clenxa sobre el front perfecte i un punt de dolçor sobre les faccions obertes i ben dibuixades.